Hola, com anem? Avui parlarem d'aquesta novel·la, Dins el darrer blau. És una novel·la basada en fets històrics reals, esdevinguts a finals del segle XVII a la ciutat de Mallorca, i ens explica la història d'un grup de jueus conversos que practicaven la religió jueva secretament, malgrat que oficialment eren cristians, i que són denunciats, són descoberts i denunciats precisament per un mateix membre d'aquesta comunitat i aleshores, doncs, veient-se amenaçats per un possible procés, doncs intenten fugir cap a Liorna, que és una ciutat italiana on ja prèviament havien fugit alguns jueus conversos mallorquins, i ho volen fer per intentar refer les seves vides i fugir de la possible repressió. Aquesta fugida, doncs, no es pot dur a terme. A última hora hi ha un problema i l'intent és fallit. I aleshores la Inquisició, aquest terrible tribunal religiós, doncs, s'encarrega d'encarjolar-los i de jutjar-los i de castigar-los severament. No pel fet de ser jueus, sinó pel fet de ser apòstates, no? Per renunciar a la religió cristiana. És una novel·la on la Carme Riera ens explica d'una forma magnífica, doncs, tot l'entrellat històric que comporta la narració, on la Inquisició, doncs, apareix com una institució superpoderosa, més poderosa que el poder civil local, que en aquell moment estava encarnat per el virrei, que és el representant de la monarquia. Doncs és molt més poderosa que el virrei. En afers religiosos, doncs, té una autonomia total. I, a més, es fa una acció despietada amb tortura, amb coaccions, amb tota mena de confiscació de béns, etc. No? Tota la típica repressió que coneixem de la Inquisició. A finals del segle XVII, l'Inquisició és superpotent encara, malgrat que han passat molts anys des de l'edat mitjana, i és una història en la qual, doncs, d'alguna manera es posa en evidència, doncs, l'equilibri que hi ha entre els poders, diguem-ne, religiosos i temporals, no? Per dir-ho d'alguna manera, on el virrei, la figura del virrei, fa tots els possibles perquè aquest grup de jueus no siguin condemnats, perquè el virrei és conscient, doncs, que aquest grup de jueus, que representen, la majoria són menestrals, són persones que tenen oficis, que tenen negocis, és un grup molt dinàmic, doncs el virrei veu en aquest grup un grup d'on poder treure recursos econòmics i un grup que dinamitza l'economia de l'illa, no? Però no pot fer res, la Inquisició és més poderosa i la història, doncs ja us, encara que xafi una mica la guitarra, us dic que no acabarà bé, però vaja, és una història molt ben explicada, molt ben narrada, amb una prosa literària d'una gran qualitat, amb un registre col·loquial mallorquí riquíssim i deliciós. I és una narració en la qual, doncs, trobem uns valors de qualitat molt gran. Alguns crítics i alguns estudiosos de la literatura catalana consideren aquesta obra com una de les millors o una de les fites de la literatura catalana de les darreres dècades. És una novel·la, doncs, que està editada, la va editar fa ara 25 anys Edicions Destino, però podeu trobar una edició de butxaca, edició 62, i és una novel·la en la qual al final de la narració l'autora, doncs, ens explica que els fets narrats, evidentment hi ha una pàtima de ficció, però que es basen en fets reals, i ella, doncs, es diu que aquesta narració
voldria que servís, doncs, com a expiació, com una sol·licitud de perdó, doncs, per uns fets que no s'haurien d'haver esdevingut mai i que, a més, molts dels descendents d'aquestes persones que van ser encausades i que van ser reprimides brutalment, doncs, van patir les conseqüències d'aquests fets. I per això ella diu que aquesta narració, doncs, també té un paper de sol·licitud, com dic, de perdó. És una bona novel·la, és una novel·la, diguem-ne, amb una qualitat, torno a dir-ho, literària excel·lent i crec que és altament recomanable, crec que no us la podeu perdre i ja sabeu, la podeu trobar a Destino o a Edicions 62 i segurament que tindreu una molt bona lectura. Doncs vinga, va, que tingueu bona lectura i fins aviat. Adéu-siau.